Els preus a la província de Girona augmenten 7 dècimes al març i deixen una inflació anual acumulada del 4,3%, la més alta de Catalunya i la quarta en tot l'estat espanyol. Només ha estat superada per Àvila, Ciutat Real i Toledo. Bona nit, les dades de l'IPC ens deixen entreveure aquesta pujada de preus a les comarques gironines, que també noten de ben a prop moltes famílies que cada vegada els costa més arribar a finals de mes. També parlarem. Arribar a final de mes cada vegada costa més per a moltes famílies. L'augment dels preus en general i de les tarifes de la llum i del gas són factors que no hi ajuden. A més, els sous es mantenen igual o fins i tot en alguns casos ingressen menys perquè tenen algú a l'atur. Bernat Guàrdia i Florin Pugi guanyen el Mazda AX6 de Maçanet de Cabrenys en una cursa on hi van competir més de 300 corredors. Des de l'organització de la prova en fan un balanç positiu, ja que van sobrepassar el nombre d'esportistes previstos i fins i tot en van haver de rebutjar fins a una quarantena. El quadre de l'estudi Per la mel és més dolça que la sang ja es pot veure a la sala del tresor del Teatre Museu de Lí, on conviu amb altres obres de l'artista de dades dels anys 20. La Fundació l'ha adquirit per més de 4 milions i mig d'euros, l'obra per la que ha pagat més fins ara. Els preus han continuat pujant aquest mes de març a la demarcació de Girona fins a 7 dècimes respecte al mes anterior, molt més del previst. I en conjunt deixen la taxa interanual en el 4,3%, la més alta registrada a tot Catalunya i la quarta de tot l'Estat, només superada per Àvila, Ciutat Real i Toledo. L'augment de preus del vestit i el calçat i dels viatges organitzats i allotjaments han estat els principals culpables de la inflació a la demarcació de Girona durant aquest passat mes de març, que ha estat de 7 dècimes, bastant més del que es preveia en l'índex que es va avançar a finals de mes. Així ho indiquen les darreres dades de l'Institut Nacional d'Estadística i que situen l'augment de preus interanuals en 4,3 punts, gairebé un punt per sobre de la mitjana de l'Estat. Així doncs, el que s'ha encarit més han estat els hotels i allotjaments, que ho han fet en gairebé un 4%, mentre que els viatges organitzats han pujat fins a 3 punts i mig. Per altra banda, el preu del vestit i el calçat ha arribat a pujar una mitjana de 2 punts respecte al febrer. A més, són pocs els productes que s'han abaratit, els que més els articles audiovisuals, de fotografia i informàtics, seguits dels productes tèxtils de la llar i les eines de la casa i el jardí. Amb tot, la mitjana del primer trimestre, tot i que es manté positiva de fins a 5 dècimes, no és tan elevada com en altres demarcacions. Arribar a finals de mes cada vegada costa més. Ja hem vist que les despeses augmenten, sobretot a causa de la pujada del preu i d'alguns serveis a la llar, com són la llum i el gas. Això són les despeses que han pujat, però si llavors agafem els ingressos, a la majoria de famílies no arriben de nou, sinó que tot el contrari, o bé es mantenen o bé disminueixen. Per cobrir totes les despeses, les famílies cada cop han de fer més càlculs i equilibris. L'augment dels preus i de les tarifes de la llum són factors que no ajuden a que arribar a final de mes sigui fàcil. A més, els sous es mantenen igual o fins i tot hi ha algunes famílies que ingressen menys perquè tenen un membre de la seva família a l'atur. Home, sé. Sé que el meu home està al paro i jo com treballo molt poquet. Costa tot. Si no hi entra tant i els gastos són els mateixos, la llum puja, el gas, tot puja. Tot menys el sol, com sempre. Una mica, costa una mica, ¿sabes? ¿Cómo sí. Pues mira, la verdad, buscamos el chatarra o algo así, ¿sabes? Nos pavilamos por lo que sí, ¿me entiendes? Buscamos la nevera que está tirada, lavadora que está tirada, ¿sabes? Y lo cogemos y lo vendimos a Castilla de Emporia y... Como todas las familias, que hay que pagar todo, facturas y de todo. Porque he tenido una niña... Y sí que me cuesta, un poco, pero bueno, así llegamos con las justas, pero bueno, vamos tirando ahí. Bueno, jo en el meu cas, com que treballo pel meu compte això, em vaig defensant, però realment es nota molt. Jo ho sé de molta gent que realment, si per exemple dos o tres anys enrere deien que no s'arriba a final de mes, jo crec que ara ja no s'arriba a la tercera setmana de mes, en molts casos, eh? No, realment sí que es nota. Les estratègies per quadrar el pressupost familiar són diverses i cada família, depenent de la seva situació, estalvia per aconseguir arribar a final de mes. La pujada de l'atur o bé el creixement de la família són situacions que fan encara més complicat aquest objectiu. L'expresident
president de la Generalitat, Jordi Pujol, ha defensat que el pacte fiscal és ara mateix una prioritat. Pujol ho ha dit durant la seva visita a les nostres comarques i ha afirmat que cal parlar primer de diners per començar a construir quelcom més en l'àmbit nacional. A més, ha reconegut que no se sentirà espanyol en una Espanya que no accepti Catalunya tal com és. Però arribarà un moment que aquest serà un clam molt important, que és el del, que ara estem farts del tracte fiscal molt negatiu que ens imposen. Any darrere any, fa 30 anys d'això, no? I s'ha mirat de resoldre, hem negociat, alguna cosa hem millorat de vegades. Estàvem pitjor, evidentment, encara fa 30 anys que ara, però ara, després de 30 anys, ja és hora de que no estiguem una mica millor, sinó que realment estiguem en una situació de justícia. Però després de nosaltres donar la cara, els ulls que donem la cara, ens encolomen una sentència del Tribunal Constitucional que és demolidora des del punt de vista de l'autonomia de Catalunya. És demolidora des del punt de vista de les competències, és demolidora des del punt de vista del finançament i és demolidora des del punt de vista, diguem-ne, dels elements identitaris. Per exemple, obre la porta cap a possibles greus, molt greus atacs contra la nostra política lingüística o bé, per exemple, contra una cosa que és clau i que és irrenunciable a Catalunya, que és la immersió lingüística a l'escola, que per altra banda l'estem aplicant des de fa 25, gairebé 30 anys i no ha provocat cap conflicte. És mentida que hagi provocat conflictes, no? En aquella idea que he fet de lo que podria ser l'Espanya, tal com dèiem que potser podria arribar a ser i com Catalunya s'hi podria enquivir bé, doncs bé, si això fos així i si per tant, a més, ser espanyol no fos merma del meu ser català, perquè jo més que res soc català i vull que sigui català. I si em diuen, només pot ser una cosa, doncs només vull ser català, aleshores. Pel que els agradi gaudir d'un bon plat de cargols, el proper 7 de maig estaran de sort, perquè celebra el primer plec del cargol de l'Empordà al complex gastronòmic del Pa Volador de Vilatenim. Es podrà menjar cargols de diferents tipus i també altres productes del territori. Cargols a la llauna, la mussolina d'all, guisats amb costelló o mar i muntanya. Cargols bobè, cabrilla, el cargolí o el cargol francès cuinats amb tècniques i ingredients diferents. Tot això es podrà degustar durant el primer aplec del Cargol de l'Empordà que es celebrarà en el marc de les Fires i Festes de la Santa Creu. L'entitat gastronòmica de Figueres, el Pa Volador, organitza aquest aplec per al proper dissabte 7 de maig, una iniciativa que pretén ser una festa dedicada a aquesta espècie. Perquè, bueno, a la província de Girona hi ha pocs establiments dedicats al món del cargol. Li agrada, els agradaria trobar un espai proper on poder menjar cargols. I com que en aquests moments, doncs, de tanta competència i que ens hem d'espavilar tots plegats, nosaltres ens hem apuntat a la idea de fer aquesta oferta gastronòmica. Es podrà degustar diferents tipus de cargols, però també altres productes de la zona, com són formatges i embotits, així com patates artesanes i també cargols de mar. En aquesta primera edició hi haurà 15 estants i el cost de participació serà de 35 euros. D'altra banda, cal destacar que des de l'organització també han creat la confraria del Cargol de l'Empordà. Toca ara fer una mitja part de les notícies i de seguida tornarem amb més temes d'aquí a pocs minuts. Fins ara mateix. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Perquè a casa tots som gourmet. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible.
L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Let's go! El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Start, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és tard de Girona. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. Èxit de participació a la 6a edició del MasDeAC de Maçanet de Cabrenys de PTT. Aquesta prova de descens ha tingut 311 participants i l'organització n'ha hagut de rebutjar fins a una quarantena per excés d'esportistes. El bon temps va fer que Maçanet visqués la MasDeAC de manera molt positiva, ja sigui pel nombre de participants com també pels espectadors, que no es van voler perdre l'espectacle de les bicicletes baixant per les zones rocoses. El guanyador d'aquesta 6a MasDeAC ha estat Bernat Guàrdia, de l'equip espanyol Massi. Gràcies a aquesta victòria, aquest esportista s'endurà punts per poder-se classificar al Mundial de BTT. Aquesta prova va tenir altres guanyadors. En la categoria femenina va ser Florín Puggi qui es va proclamar campiona, mentre que en la sub-23 i en la categoria júnior van ser Antonio Ferreiro i Rudi Caribú, respectivament. Els organitzadors de la prova fan un balanç positiu, ja que van sobrepassar el nombre d'esportistes previstos i en van haver de rebutjar fins a 40. Els espectadors també van ser nombrosos, ja que el dia assolellat va fer que prop de 1.500 persones s'acostessin fins a Maçanet de Cabrenys per gaudir d'aquest esport. Un total de 8 equips de la demarcació de Girona han participat en la primera trobada d'escoles d'hoquei que s'ha celebrat a Figueres. Els organitzadors havien programat la trobada per ara fa 15 dies, però es van veure obligats a suspendre-la per al mal temps i finalment aquest diumenge s'ha pogut celebrar. Aquest diumenge el Col·legi Sant Pau de Figueres va acollir la primera trobada d'escoles d'hoquei patins organitzada pel nou club nascut del CEP Carme Guaix. Aquesta trobada s'havia de fer fa 15 dies, però es va haver de suspendre a causa de la pluja i finalment aquest cap de setmana s'ha pogut dur a terme amb un èxit de públic. El Carme Guaix fa poc que ha creat equip d'hoquei i va presentar 3 grups de diferents edats. El Blanes també va presentar més d'un equip i la resta de participants portaven només un grup. El Figueres, el Blanes, l'Olot, el Casanenc i el Girona han estat els clubs que han participat d'aquesta matinal esportiva, que serveix per donar a conèixer encara més l'hoquei patins de la ciutat. L'equip del Carme Guaix fa reviure aquest esport a Figueres, que havia tingut presència però que es va acabar extingint. Entre els pares i mares dels jugadors figuerencs es va poder gaudir d'una jornada de competició, on l'hoquei i els nens i nenes van ser els protagonistes. Proteccions a punt i patins calçats per jugar a hoquei. Més d'un jugador o jugadora van patir alguna caiguda, però això no va impedir celebrar aquesta trobada. Fes ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. En cultura, la sala del tresor del Teatre Museu Dalí de Figueres acull la darrera adquisició de la Fundació. Es tracta de l'estudi que va fer Dalí per poder portar a terme l'obra La mel és més dolça que la sang, de la que de moment està en parador desconegut encara. Els visitants del Museu Dalí de Figueres poden gaudir d'una nova obra. La Fundació Gala Salvador Dalí l'ha adquirit per més de 4 milions i mig d'euros, l'obra per la que ha pagat més fins ara.
Es tracta de l'estudi Per a la mel és més dolça que la sang, que està datada de 1926, que precedeix a l'obra que actualment està desapareguda o es desconeix la seva localització actual. Els últims moviments que es tenen en compte va ser la seva exposició al 1928 al Casino Menestral de Figueres i al Jardí Botànic de Madrid. Hi ha un diari del pare Dalí, que tenim a dalt al centre d'estudis, on hi ha reculls de premsa, i el pare feia algun comentari. I aquest quadre, que es va perdre, o que no sabem on és, posava Duquesa de Lerma. O sigui, que en principi la propietària, la Duquesa de Lerma, si bé posteriorment hi ha un llibre de l'Oriol Anguera, que es titulava Dalí, que va publicar Edicions Cobalto, l'any 48, que posa que la propietària és Coco Chanel. I és tot el que podem dir d'aquesta obra. La peça de l'estudi és un oli sobre fusta de 36 per 44 centímetres. En ella s'aprecia un canvi estilístic de l'artista amb la influència de Picasso, com ara amb els caps tallats, que podria ser la primera vegada que apareixen en l'obra de Dalí. Però també hi ha elements amb els que Dalí també havia treballat en altres ocasions, com són els cossos amputats o un ase putrefacte. En l'estudi de La mel és més dolça que la sang, s'observen clarament dues parts diferenciades per una pronunciada diagonal que limita la zona blava que pot representar el cel i el mar i la zona grisa on reposen les restes de les figures i el que es denomina el bosc dels aparells. I d'aquest moment de Dalí de fer aparèixer un cap així com adormit sobre una platja, sobre una sorra, a la influència de Picasso. És un quadre ple d'altres elements iconogràfics, el cos amputat, hi ha com una bassa plena de sang, hi ha un ase mort, hi ha el putrefacte, i després hi ha els elements aquests misteriosos que eren els boscos d'aparells. Els boscos d'aparells sempre ha sigut una mica una cosa enigmàtica, ningú sabem del tot què significaven aquests aparells, se'ls hi trobaven moltes aplicacions. La nova adquisició es pot veure a la sala del tresor del Teatre Museu Dalí, on conviu amb altres obres de l'artista datades als anys 20. El Museu del Joguet de Catalunya Figueres ha organitzat uns tallers per aprendre a fer grues de paper. Aquests ocells, fets amb molta paciència, s'enviaran al Jabó quan se n'hagin fet 1.000 per donar-los suport per la situació que s'està vivint provocada pel terratrèmol del mes passat. Amb un full de paper quadrat de colors i plegat amb molta cura, seguint les instruccions de la professora per poder fer una grua perfecta. D'aquesta manera, la sala del segon pis del Museu del Joguet s'ha omplert de persones que han passat una estona fent papiroflèxia per donar el seu suport al Japó. L'art de l'origami, tal com coneixen aquesta tècnica de treballar el paper als nipons, és la manera en la que el Museu del Joguet vol animar tot un país. L'objectiu és que durant aquests tallers es puguin fer 1.000 grues per enviar-les al Japó, on aquesta xifra té un significat especial. Dicen, según la leyenda, haciendo 1.000 grullas cumple un deseo. Un deseo para mostrar nuestra condolencia y deseo para otras personas. Y también tal vez yo pienso que para quizás es una cosa muy difícil para que cumplan, pero haciendo 1.000 a mí me da la impresión que es una enseñanza de tener paciencia, porque no, ya hemos visto, no podemos hacer 1.000 grullas en un día. El fet de fer 1.000 grues va guanyar importància gràcies a la història de la Sadako, una japonesa malalta de leucèmia a causa de les bombes d'Hiroshima que per intentar curar-se va posar tota la seva força en fer aquestes 1.000 figures de paper. La Sadako finalment no ho va aconseguir, però els seus amics i familiars van continuar la seva feina convertint aquestes grues en un símbol d'esperança i de pau. La situació actual del Japó, fugues radioactives a les centrals nuclears i un segon terratrèmol més fluix, fa que el país visqui un moment difícil, que els japonesos que viuen a Figueres veuen amb preocupació. Y me impacta, y ahora con a raíz de radioactividad, la verdad es que me da un poco de miedo, pero siempre tenemos que tener la esperanza y ayudarnos. Yo creo que con buena fe
podemos hacer muchas cosas. Amb molta concentració van ser molts els que aquest cap de setmana es van entretenir a fer les grues de paper. Aquesta iniciativa del Museu del Joguet amb l'Associació d'Amics del Japó de Figueres cal sumar-la a la mostra que aquests dies es pot veure a l'entrada on pengen les tres koinobori i ara també se'n pot observar una a la façana del Museu del Joguet. A l'entrevista d'avui parlarem de política municipal, ja en vista les properes eleccions municipals. Hem convidat a Maria Àngels Olmedo, que és la cap de llista del Partit Popular a la ciutat de Figueres. Hola, bona nit. Hola, bona nit, què tal? Fa qüestió d'uns dies, la setmana passada, la presidenta del Partit Popular a Catalunya, Alicia Sánchez Camacho, ja la va presentar com a cap de llista del Partit Popular a la ciutat de Figueres i justament ahir ja es van presentar oficialment els diferents noms que seguiran a la llista. La seva intenció, la del PP a Figueres, és la d'aconseguir almenys els dos regidors que ara ja tenen aquesta legislatura? Sí, evidentment que sí, per suposat, no?, que la nostra intenció és treure aquests dos i evidentment doncs, ampliar-la, no?, si podem passar mínimament a tres o quatre. No? Això és el que estem fent, doncs, o sigui, no hem començat a treballar ara per aquests dos regidors que tenim, sinó que ja fa 4 anys que estem treballant doncs, per poder ampliar-la, no? I ara, doncs, bueno, ara ja queda poc, no? I tant, falta un mes i mig. I tant. De fet, ja han presentat els diferents eixos principals de campanya, que són inseguretat, mobilitat, atur, immigració il·legal. Comencem per aquesta, per la inseguretat. Què li fa falta a Figueres per ser més segura o per tenir una percepció de més seguretat? Bé, això és una cosa que creiem que fa falta perquè, evidentment, ja fa molt de temps que anem als barris, com li deia, fa 4 anys, i ara doncs, encara doncs, bueno, i ara ja també tornem a anar doncs, als barris, a les associacions, i és el que tothom ens diu, no? aquesta falta de seguretat, aquesta por, no? I mateix al vespre vàrem estar en una associació i ell deia, és que ja, no sé si és psicòsic o què passa, no? Però surts i aquella cosa de por i la mainada, doncs no torneu tard o se'ls va buscar, vull dir que hi és, o sigui que és palpable, que hi és, i a més percepció, no? Que això ja és greu, no? Llavors nosaltres, bueno, què es pot fer amb això, no? D'entrada ja hi ha unes lleis que ja fa temps que hi són i llavors el que intentarem nosaltres és que es compleixin, o sigui, les lleis ja estan fetes ja fa, bueno, el que deia ja fa temps, i llavors l'únic que s'ha de fer és que es compleixin aquestes lleis, aquestes normes, doncs aquestes normes de civisme que ara sembla que tothom s'ho salta, i aquestes normes de convivència, qui són, i llavors això s'ha de complir. D'entrada, això. I després, evidentment, doncs aquesta ampliació que tothom parla de la policia local, que nosaltres ja fa molt temps que també l'estem demanant, i sobretot, un tema important, és la reestructuració d'aquesta policia local. Perquè, evidentment, en podem posar 20 o 30 més, no? Però si llavors no hi ha una reestructuració, no hi ha bueno, un model a seguir, vull dir, unes pautes, unes normes, que tothom vagi en el bon camí, una bona direcció, doncs tampoc en farem per res, no? O sigui, evidentment, ampliar-la, llavors que hi hagi una bona reestructuració i sobretot que es compleixin les lleis que ja hi són. I si cal, doncs, bueno, vull dir que, bueno, doncs anar més amunt perquè es compleixin, no? Que facin alguna cosa perquè es compleixin aquestes normes i aquestes lleis que ja són, no? Que la gent doncs, que delinqueix no entri per una porta i surti per l'altra. Llavors això sí que es pot fer molt de, bueno, molt de posar-hi molt d'empeny i molta força perquè així es faci, no? Una de les prioritats també a l'hora de presentar la campanya van dir que seria treballar per crear llocs de feina i també per les polítiques socials que ara doncs, realment estem passant per uns temps complicats per moltes famílies i doncs que la seva prioritat seria treballar i donar incís en aquest tema. De quina manera treballaran? Sí, evidentment tenim un índex d'atur brutal, vull dir, prop del 20 o 21%, que és moltíssim, sobretot gent jove, bueno, de tot tipus, no? Perquè el que li toca està a l'atur test street, no? Tant per ell com per les seves famílies.
Llavors, què s'ha de fer? Doncs potenciar doncs, aquesta gent emprenedora doncs, que vol muntar doncs, empreses. Bueno, d'entrada, anar a buscar fora, no? Gent empresària que vulgui venir aquí, no? Buscar doncs, bueno, el que sigui perquè llavors vinguin aquí, perquè d'entrada el que no tenim és empreses, no? Vull dir que aquí, de fet, sí que ens dediquem bàsicament al comerç, però sí que caldria doncs, buscar empreses, empresaris que vulguin aquí instal·lar-se. Llavors ajudar-los doncs, amb el tema de la burocràcia, que és tan lent, que llavors si hi ha algú que passa per aquí és que se'n desdiu, perquè és tan sumament lent, tan pesat, que dius, bueno, ja me'n vaig a un altre lloc que sigui més fàcil, no? Doncs sobretot això, perquè en aquest temps, vull dir que ja fa anys, hem perdut moltes empreses que han volgut venir-nos aquí, no? Per exemple, tenim fa poc, vull dir, Ikea, al final no sé què ha passat, doncs, bueno, s'han anat a un altre lloc, no sé ben bé ara exacte, no diré, però, bueno, penso que valia la pena, doncs, de fer un esforç, de dir, bueno, què passa, què volen aquesta gent, què podem fer perquè no marxin a una altra ciutat, no? I, bueno, com això, doncs, d'altres, no? I grans llavors, empreses, grans empreses, clar, això, això sí que és primordial per nosaltres, és posar facilitats, llavors, doncs, aquesta burocràcia que no sigui doncs, tan lenta i tan agònica, i, bueno, llavors, aquí sí que mirar de buscar ajuts, baixar una baixada d'impostos, també per aquesta gent, aquí sí que val la pena de fer un esforç, no? Perquè llavors això repercutirà, doncs, que crearà llocs de treball, llavors la gent, doncs, si treballa, evidentment, gasten o gastem. Clar, està clar, si no treballem no podem gastar i automàticament quan treballes gastes i llavors l'economia ella sola ja va per si sola, no? Vull dir que és el peix que es mossega la cua, és clar, si no hi ha diners, no hi ha confiança, doncs tothom està quiet i parat, no? I, bueno, i aquests emprenedors, aquesta gent que té ganes també de, doncs, bueno, que ja no siguin les grans empreses, sinó petits empresaris o gent, bueno, doncs petits emprenedors, doncs també doncs, posar-los-hi fàcil. Amb això sí que hem de treballar-ho i penso que serà un eix que, bueno, que important, no? Un dels eixos també de la seva campanya és la immigració. Sí. Recordem que en diferents campanyes electorals en altres ciutats, sobretot, doncs, ha creat polèmica el seu partit doncs, per sí. aquestes polítiques, per voler engegar polítiques sobre la immigració il·legal. Quina és la seva política aquí a Figueres? Bé, la nostra política aquí a Figueres, evidentment, el que li deia, no? Ja portem 4 anys treballant i, bueno, i ara doncs, estem anant a tot arreu i, de fet, és que, evidentment, nosaltres no passarem la campanya només amb la migració perquè aquí convenen, com vostè diu, moltes coses, però, evidentment, tothom el tema estrella és aquest, el de la immigració. O sigui, no és una cosa que només preocupa el nostre partit, sinó això preocupa els ciutadans de Figueres i de la resta de Catalunya. O sigui, només surts al carrer, només vas a un lloc i només directament, només pràcticament et parlen d'això. Nosaltres és que els diguem, bueno, farem més coses, no? O sigui, que això és el que realment preocupa els ciutadans de Figueres, que és, bueno, és allà on jo em presento. Llavors, això no és que sigui el nostre eix central, però sí que és un factor que l'hem de tocar doncs, més en profunditat. Evidentment que tocarem tot els eixos, no? Llavors, què s'ha de fer? Doncs continuem igual, no? Pues, com el que li deia, doncs el tema de seguretat. Sobretot aquestes lleis que es compleixin, no? I llavors, aquesta gent que venen, aquest fenomen de l'immigració que venen, evidentment que benvinguts tothom, però que ells tenen uns deures i unes obligacions, no? El que no pot ser és que es pensin que això és xauxa i que poden, no? Llavors, tota aquesta gent doncs, que està aquí en una situació irregular, que està en una situació il·legal, llavors, bueno, això s'ha de fer una revisió, no? un control, vull dir, perquè és que si no, no pot ser. Nosaltres aquí portem, nosaltres no tenim res en contra de qualsevol persona que vingui de fora. Ara bé, nosaltres portem aquí molt de temps treballant, pagant impostos, i llavors què passa? Doncs molta gent que està aquí en una situació il·legal, que només delinqueix, que no porta res, que no paga res, que no ha pagat mai res. I llavors, és un cas en concret. Casos en concret de persones que llavors estan aquí en situació... A veure, la persona té aquí amb un contracte de treball, que treballa, que paga els seus impostos com els pago jo i com els paga vostè i tota la gent que ens està sentint aquí ara mateix. Doncs a veure, nosaltres no hi anem en contra, faltaria més, no? Són persones com nosaltres. Ara bé, la gent que ve aquí, que es pensa que això és xauxa, que no paga impostos, que està il·legal, que delinqueix, aquesta gent no té cabuda aquí, no la pot tindre, perquè és per justícia social. Si no paga, no porten res, doncs ho sento. Vull dir que nosaltres el que demanem és una immigració controlada, legal, i que pagui com tothom, com tots els ciutadans que estem aquí, en aquest moment, no?
I bueno, s'intento molt, vull dir que... I això és, no, no és que ho diguem nosaltres des del Partit Popular, que s'ho ha inventat, sinó que és que això, és el, això ho demana els figuerencs, ho demanen, o sigui, la gent del carrer. Només cal sortir i és el tema pues, que tot que en parla. Vull dir que... Maria Àngels Olmedo, moltes gràcies, candidata alcaldable del Partit Popular a la ciutat de Figueres. Moltes gràcies per ser aquí. Recordem doncs, que queda un mes i una setmana, un mes entre setmana i setmana i mitja, per anar fent doncs, aquesta campanya electoral i per anar-nos posant al dia d'aquests diferents partits que es presenten a tots els municipis de l'Alt Empordà. D'acord, molt bé, gràcies, bona nit. Bona nit. Nosaltres amb l'entrevista estem acabant. Ens queda repassar titulars. Avui hem començat amb aquest preus, amb aquest IPC que s'acaba de presentar del mes de març. Els preus a la província de Girona augmenten 7 dècimes al març i deixen una inflació anual acumulada del 4,3%, la més alta de Catalunya i la quarta en tot l'estat espanyol. Només ha estat superada per Àvila, Ciutat Real i Toledo. Arribar a final de mes cada vegada costa més per a moltes famílies. L'augment dels preus en general i de les tarifes de la llum i del gas són factors que no hi ajuden. A més, els sous es mantenen igual o fins i tot en alguns casos ingressen menys perquè tenen algú a l'atur. Bernat Guàrdia i Florin Pugi guanyen el Mas de Axis de Maçanet de Cabrenys en una cursa on hi van competir més de 300 corredors. Des de l'organització de la prova en fan un balanç positiu, ja que van sobrepassar el nombre d'esportistes previstos i fins i tot en van haver de rebutjar fins a una quarantena. El quadre de l'estudi Per la mel és més dolça que la sang ja es pot veure a la sala del tresor del Teatre Museu Dalí, on conviu amb altres obres de l'artista de dades dels anys 20. La Fundació l'ha adquirit per més de 4 milions i mig d'euros, l'obra per la que ha pagat més fins ara. Ho deixem aquí, però demà ja ho saben, que tornarem amb moltes més coses. Més informació de la comarca de l'Alt Empordà. Gràcies per ser-hi, que passin molt bona nit.